Durant l'acte anirem passant... Personalitats de la política i l'esport, exciclistes professionals i practicants amateurs es van reunir divendres al vespre a la sala Casino de Berga per conèixer tota la programació de la denominada Primavera Ciclista. Aprofitant la tornada de la Volta a Berga 59 anys després, aficionats al ciclisme s'han unit per organitzar activitats de tota mena amb l'objectiu de crear ambient ciclista tot el mes de març. Doncs bé, som un grupet de gent normal d'aquí a la comarca, que ens agrada el ciclisme, que ens agrada la comarca, i el que vam pensar des que vam saber que es faria aquesta etapa de la Volta, que no volíem fer només l'etapa i prou, sinó que volíem que durant les setmanes prèvies es respirés ciclisme aquí a la comarca, en diferents sentits, i que un cop hagi passat l'etapa de la Volta, tornem a mirar aquí al Berguedà i veiem que aquesta comarca, doncs, és una miqueta millor que no pas abans de l'etapa. Les activitats més destacades de l'agenda seran 4 proves ciclistes. La primera es farà diumenge dia 10, la Gironella Bike, reservada a bicicletes de muntanya. El dia 16, el Passeig de la Pau, la primera Short Track de Berga, reservada també a BTTs. La cursa està organitzada per la gent de la Porta a l'Atac i promet ser tot un espectacle. Vam decidir plantar un circuit per generar una mica d'espectacle enmig del Passeig de la Pau, una cosa que suposo que no s'ha vist mai. Muntarem allà un circuit que pot ser molt visualment molt espectacular, i ho hem barrejat una mica amb el format Porta a l'Atac. Hem barrejat una mica la festa, l'ambient de la Porta a l'Atac amb aquesta disciplina del BTT. Durarà aproximadament un parell d'hores. Primer passaran els nens de l'escola de BTT, d'aquí del Berguedà, i això durarà un parell d'hores. L'endemà diumenge 17 de març es recupera la mítica cronoescalada de Berga a Caral, amb dos al·licients importants. S'han recuperat els temps històrics per tal que tothom pugui comparar els cronos amb els resultats antics. I encara més important, es podran comparar amb el pas de la Volta, perquè el recorregut final de l'etapa del dia 23 farà exactament el mateix itinerari que la cronoescalada. És una pujada al santuari de Caral des d'aquí de Berga. Tindrà un recorregut aproximat d'uns 7 quilòmetres i uns 500 metres de desnivell positiu. També això volem que sigui una festa, que s'apunti tothom que pugui pujar sobre una bicicleta, des de nens, famílies, els que volen córrer més, els que volen córrer menys. Volem que tingui un caire molt popular, i ja hem abocat molts esforços perquè el seu preu sigui totalment popular. L'última de les curses ciclistes serà el dia 7 d'abril amb una nova edició de la que s'arrenca BTT a Casserres. Un altre plat fort serà l'exposició de la història de l'equip Kelme al Museu Comarcal de Berga, per recordar la llegendària figura de qui fou director del conjunt i ànima del ciclisme al Berguedà, Joan Mas. També hi haurà una mostra de fotografies antigues i records ciclistes que els artistes del convent de Cal Rosal ja han instal·lat al carrer Major. Les activitats de la Primavera Ciclista compten amb el suport de l'Ajuntament de Berga i el Consell Comarcal del Berguedà. Totes dues institucions van coincidir en la gran oportunitat que la Volta pot significar per la comarca, sobretot en el dia després. Crec que a nivell comarcal tenim el repte del postvolta, el que seguim caminant en aquesta direcció del ciclisme, que seguim anant endavant. I s'està fent amb dos grans projectes, el projecte de ciclisme singular, que ja ens marca totes unes pautes, i el pla operatiu del ciclisme. El pla operatiu del ciclisme és un xec d'accions, tot un llistat d'accions que ens va indicant, no?, ens va indicant cap on hem d'anar, i s'està fent un treball conjunt tant amb turisme com amb empreses del sector del ciclisme de tot tipus, des d'enduro a mountain bike, bicicleta de carretera, per dissenyar, doncs, aquest futur. En això estem, en això som. Crec que tenim un postvolta fort, que també per primera vegada gaudiu d'un finançament a nivell comarcal encaminat a això. L'alcalde de Berga va anar un pas més enllà i ja parla d'organitzar una ruta cicloturista per la comarca i de completar la carretera dels Rasos fins a Peguera per gaudi dels amants del ciclisme. Que tenim un repte en majúscules, que és fer una cicloturista que cada any surti d'una població diferent de la comarca, i que cada any puguem canviar el recorregut per fer-ho molt més atractiu a tota aquella gent que ens pugui venir a pedalar, però també al final a conèixer la comarca i a visitar-la. I jo crec que un altre repte que tenim molt important, fixeu-vos que el dia que es va presentar la Volta, i m'estic allargant, perdoneu, el dia que es va presentar la Volta, tothom té claríssim que l'etapa estrella o l'etapa reina, el Víctor ja em corregirà després si vol, és el Berguedà. I ara parlàvem amb el Vilardaga, no passa per cap dels tres ports segurament emblemàtics: Creueta, Coll de Pal i Rasos. Jo crec que un dels reptes que tenim, i Marc, et llenço una clocada d'ull,
crec que hem d'acabar d'arreglar el tram de Rasos cap a Peguera, perquè si aconseguim això serem una comarca a nivell ciclista imparable, no? Durant la presentació divendres passat es van viure moments emotius, com les anècdotes i històries que antics corredors professionals del Berguedà van fer al voltant del ciclisme de fa 30 i 40 anys, amb especial atenció a l'equip Kelme i al mític equip Hotel Caral de Berga. I també l'homenatge que es va fer a un altre dels grans impulsors del ciclisme al Berguedà, Jesús Alsina, fundador dels Amics del Ciclisme i un dels homes claus perquè grans competicions com la Volta, la Setmana Catalana o la Vuelta a Espanya trepitgessin terres berguedanes. Tota l'agenda d'actes es pot consultar al web de l'Ajuntament de Berga i a les xarxes socials. Aquesta fa goig. Ho guardo jo?